xerram ara amb un testimoni directe. Alberto San Agustín, el metge d'atenció primària del Centre de Salut del Viver, a Eivissa. Té un canal a YouTube dedicat a la medicina amb 435.000 seguidors. En un dels darrers vídeos explica la seva experiència com a malalt de la variant britànica del Covid. Doctor San Agustín, benvingut a aquest dia. En el vídeo explicau que creu que se va contagiar el mateix dia que va rebre la primera dosi de la vacuna, dimecres 21 de gener. Mos ho conti, primer de tot, com està? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me al vostre programa. Sou molt amables. La setmana passada no vaig poder perquè físicament era impossible. Ara molt bé. Ara he anat millorant i bé, com explico al vídeo, el vaig fer per posar imatges d'una persona que està patint el Covid. Ja estava molt millor, però per donar una mica de visibilitat al problema, perquè crec que és important, no? I que els sanitaris, els metges, infermeres, auxiliars, doncs també ens infectem i que és un problema, perquè si són molts, arriba un moment que no hi ha sanitaris, no hi ha metges, infermeres, auxiliars per atendre els pacients. Per això que a vegades la gent no compleix les restriccions, però és important tenir-ho en compte. Doctor, com ho va passar, la malaltia? Perquè vostè no fuma, no té antecedent de problemes pulmonars, és a dir, no era un personal de risc. Com ho ha passat? Home, l'edat sí que era un factor de risc, en el sentit de si tens més de 50, 55 anys ja comences a ser risc. La primera setmana vaig començar amb símptomes lleus i a partir del 5è dia, el 6è, ja vaig començar amb una tos molt exagerada, era impossible parlar, inclús era impossible al final menjar i bé, va començar a disminuir l'oxigen i vaig acabar a l'hospital. La meva dona va trucar a l'ambulància i vaig acabar a l'hospital. I aquí ja va començar a ser una fase greu, una fase inflamatòria. Per això el missatge també que la vigilància s'ha d'anar al tanto, que és a partir del 5è dia s'ha de vigilar el pacient amb més intensitat o les persones que ho pateixin, perquè a vegades la gent millora però empitjora a partir del 6è dia o del 7è dia. I llavors és important controlar. Si pots tenir un pulsioxímetre, doncs molt millor per saber la saturació d'oxigen a la sang. Doctor, seqüeles? Anòsmia, olor, gust, qualque seqüela? Sí, al començament els símptomes van començar a ser els típics, de tos, dificultat respiratòria més endavant, la febrícula, febre, i després sí, vaig perdre l'olfacte, el gust i els símptomes típics. Després ho vaig anar recuperant a poc amb el tractament i bé, ara al començament, després de l'alta, no podia seguir amb tos i no podia caminar més de 20 metres sense parar i sense descansar, però ara ja amb 200 metres els puc fer i ja no tinc tanta tos, per això puc fer l'entrevista, perquè si no seria impossible. Doctor, una darrera pregunta, perquè molts de malalts que han passat el Covid diuen que és molt difícil d'aguantar, que estan molt de temps tot sol. Passar la malaltia tot sol. A vostè li ha passat? Sí, el vídeo aquest de YouTube, el que dic és que sí, que psicològicament és una mica dur, perquè sembla, clar, com es veuen a les imatges, no sé si és veient, clar, la gent va amb la CEPI o va amb mascaretes i no veus els que entren, els auxiliars, les infermeres, no els veus. I després, a part d'això, clar, sembla que estàs com una nau espacial i estàs aïllat, no pots tenir cap familiar, però el que sí que és veritat és que l'aïllament no és total, perquè tens el mòbil, el telèfon, que et serveix per connectar amb l'exterior, amb la família, i també jo tenia 100 llibres o 200 llibres al mòbil i això et salva, no? Jo crec que si ets una persona que més o menys pot... Home, si ets molt... Aviam, inclús gent molt gran ja sap fer servir el mòbil, no? O sigui, això jo crec que és la salvació per l'aïllament aquest. Bueno, ho suportaries també, vull dir, sense mòbil, però bueno, és molt més fàcil.
Doctor, ja molt ràpidament, com està la zona del Viver? Perquè el Viver va ser un dels barris d'Eivissa més castigats el manco fa un parell de mesos. S'ha estabilitzat la cosa? Sí, sembla que sí, per lo que sé, però jo, clar, ara estic de baixa laboral, més o menys he parlat amb un company, el que em diu la meva dona, que també és metge, i la cosa sembla que està millorant, no? Estic content perquè va millorant. El que passa és que no s'ha de baixar la guàrdia. Aquest missatge jo crec que em sembla que el doctor Arran, el portaveu, ho va dir, no? Que potser hi hauria una quarta ona i que el mes d'abril, no se sap, i esperem que sigui més lleu, però que no es pot baixar la guàrdia, no? S'ha de seguir, desgraciadament, malauradament, amb restriccions i anar a poc i seguir les mesures de seguretat per tothom. O sigui, jo crec que és el missatge. I sembla que sí, que a Eivissa, ara la corba aquesta ha anat millorant i que això va millor. Alberto San Agustín, un plaer saludar-lo ja amb la salut recuperada. Moltíssimes gràcies per atendre'ns i gràcies també, malament estigui ara de baixa, per la vostra feina en el centre de salut, molt important. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra feina, que també és molt important. Gràcies, doctor. Gràcies.